10 coses que només entens si t'encanta viatjar. Lleva. La primera, ja estàs pensant en el proper viatge just a l'acabar l'últim. La segona, et fa més il·lusió un bitllet que no pas un regal. La tercera, comprovadíssima, t'entra un no sé què de nerviosisme, ganes i excitació en el moment que poses un peu a terra al sortir del transport quan arribes a un nou lloc. La quarta, guardes bitllets i entrades als llocs on has estat com si fossin tresors incalculables. Mira, mira. Un munt de llibretes així. La cinquena, saps dir gràcies en 10 idiomes diferents. Sí o no? Poseu-me als comentaris en quants idiomes vosaltres sabeu dir gràcies. La sisena, fas més fotos als llocs i als monuments i curiositats que no a tu mateixa quan estàs viatjant. A mi em passa. Quasi no surto les fotos. Em costa trobar fotos on surti jo, que no siguin selfies horribles. La setena, els mapes et fascinen. Tens un munt de mapes. La vuitena, tens aplicacions de vols i allotjaments al mòbil per no perdre't ni una oferta. La novena, t'emociona conèixer algú que també viatja sol i no pareu d'explicar-vos experiències fins a l'infinit. I la desena, tens una wishlist de llocs on anar que no para d'augmentar i augmentar i augmentar. La meva cada cop és més llarga, tot i anar fent més viatges. Creieu que me'n falta alguna? Dieu-m'ho també a comentaris. Ens veiem a la propera!